al lado tuyo yo busqué. Mira, aquí venim quasi cada diumenge aquí a ballar perquè el Jordi Moncayo ens anima molt i té una música molt maca i la seva veu és molt maca, veritat? Hola, jo soc la Rosa González i visc als Hostalets de Piero i soc fan del Jordi Moncayo, bé, de Moncayo Music. A mi m'agrada molt, soc la seva fan number one. Nosaltres sempre venim a ballar i l'hem seguit en molts llocs, ens agrada molt. I les cançons que canta m'agraden més cantades per ell que per altres cantants. Bé, res, que m'agrada molt, que li desitjo molta sort al Jordi Moncayo i al Moncayo Music. Molt entusiasta. Sí, ens ho fa molt bé. Molt animat. Sí, canta bé, canta bé. Canta bé. Canta molt bé, sí, de veritat. I ens anima a tots. Clar, sí. Soc Manel Abat, d'Hostalets de Pierola. Jo fa anys que coneixo el Jordi Moncayo perquè vaig ser el fundador d'aquest casal d'aquí i em van recomanar aquest conjunt per fer el ball i ha tingut tant èxit que jo calculo que fa uns 6 anys que venen aquí amb molt èxit sempre i gràcies a ells es pot anar mantenint un ball així per un poble petit, que a vegades és difícil, però per aquí no és tan difícil perquè ells actuen d'una manera tan agradable a la gent i són tan simpàtics que fan perdurar sempre fins qui sap quan. Sembla molt bé, canta molt bé, m'agrada molt simpàtic i no sé, ens hi trobem molt bé amb ell aquí. Cada vegada que ve estem molt a gust. Sí, a mi m'agrada molt. Perquè el Jordi ens agrada molt, ballem molt bé amb ell i estem anat, quan canta a l'hotel, hem anat a veure'l. Nosaltres venim algun diumenge perquè tenim els meus consogres i ens hem dit per vindre a ballar perquè el Jordi ho fa molt bé i les seves companyes també. I ens ho passem molt bé, passem les tardes del diumenge i és una tarda molt guapa. I bueno, a mi m'agrada aquest noi com toca i com canta. Bueno, doncs el Jordi ens agrada, canta molt bé, ens agraden molt els balls que toca, no? Us agrada? Sí. I tu, Teresa, t'agrada? A mi Jordi Moncayo, la música que m'agrada més, i no me'n recordo com es diu, és aquella de... Gosc, sí. Aquella la canta, totes les canta bé, però és que aquesta és una passada, És ben bé per sentir-la, És preciós. My darling, I've hungered for your touch a long, lonely time. Yo soy Silvestre Rubio, soy el presidente de aquí del casal y estoy muy contento y todas las personas que tengo aquí que vienen al baile estamos contentos de Jordi Moncayo y de las chicas que trae también, lo fan muy bien, Muchos dicen, coño, que cambie, yo lo cambio porque todos están contentos, es como una familia esto ya. Estamos en el casal y nos gusta mucho el Jordi, como canta. Y yo también, Yo, el día que no venga, tendré un disgusto. El casal dels avis i el Jordi sempre ens ve, estem molt contents amb ells. Ell ens vindrà a fer la nit de cap d'any, com cada any, i estem molt contents amb ells, que ve cada setmana, que hi ha ball. La gent els agrada moltíssim, sempre ens demana que vinguin, y nosotros somos los que lo preparem. Mire, nosotros vivimos en Pobla, de Claramunt, y para desplazarnos aquí nos cuesta bastante porque vamos sin coche. Coger el tren, autocar, perdón. Quiere decir que venimos por él, exclusivamente por él, aparte del ambiente que hay, que es fabuloso. Pero como músico es no bueno, superior para él. Superior. Para nosotros no hay otro como él. Sí.
Y mire que corremos, eso quiere decir mucho. Y la gente del baile, todo el mundo dice lo mismo. Así que ya no podemos decir nada porque todo lo que hemos dicho es bueno. Bueno, a reveure, I fins el diumenge que ve,